estem aquí davant del pavelló de Sant Hipòlit, com que la setmana passada la Natàlia em va llançar el repte que havia d'aprendre a patinar, que ho havia de fer al pavelló de Sant Hipòlit i que havia d'acabar jugant a hoquei, doncs bé, he anat fins aquí a Sant Hipòlit, m'he desplaçat i m'acompanyarà un dels cracs de l'hoquei Lliga, que és en Dani Rodríguez, que jo crec que ell serà l'encarregat d'ensenyar-me a patinar. Tu creus que ho puc aconseguir o què? Sí, home, sí, ho intentarem. Sí? Això hem vingut. Una persona que no ha patinat i... Jo he patinat de molt petit. Diuen que hi ha coses que no s'obliden, com anar en bicicleta, això passa amb el patinar o no? Segur, segur. Si t'has posat uns patins ja és molt. Hi ha molt de guanyar. Costarà, però, bueno. Si et sembla, podem anar a provar, aviam si ens en sortim. Molt bé, som-hi. Doncs va. Estem a la pista del Voltregà. Jo no havia estat mai aquí baix i estar tan a prop de jugar amb aquesta pista. Quines sensacions té? Però tu ets d'aquí, Sant Hipòlit? Sí. I quines sensacions té jugar aquí amb el primer equip, amb aquesta pista, amb els teus veïns aquí omplint les grades? Home, és una pregunta que m'han fet moltes vegades i la veritat és que des que ets petit i comences a jugar és el que aspires, no? Arribar un dia a jugar amb el pavelló ple i amb tota la gent que de normal trobes al carrer i que t'apoya cada dia, doncs que els hi puguis oferir alguna cosa tu, no? Anem al vestuari i ens preparem els patins? Sí. Som-hi. Cap per on? Cap allà? Cap allà. Doncs va. Aquest és el nostre. Aquí suposo que s'hi deuen haver viscut allò moltes emocions, no? I algunes decepcions, una mica de tot. Molt bé, mirem els patins. Dani, jo m'he portat la meva samarreta he pensat, doncs bé, faríem corporativisme i portaríem la samarreta del nou. Et fa res que porti la samarreta del 9-9 per jugar aquí a la pista? Cap problema. No? Doncs va, som-hi. Bueno, ja porto els patins posats, que és una de les parts més importants de l'equipatge, podem dir. Sí, teniu moltes importants. Teniu moltes manies amb els patins, amb marques, amb com han de ser? Bueno, això és una mica com tot, cada jugador té les seves manies, no? I ara, avui dia, doncs, cada cop hi ha la platina que abans era de ferro, ara n'hi ha de tità, n'hi ha tot de materials que pesen menys. Hi ha jugadors que poden canviar les botes un cop cada 8 anys, com pot ser l'exemple algun d'aquí al vestuari, d'altres que igual les canviem mig any, un any, les anem canviant. Tothom sé, com l'estic, com les jonelleres, com tothom té les seves manies. Per un jugador d'hoquei, suposo que la tècnica amb l'estic és tan important com saber patinar bé? Al contrari, és més important saber patinar bé que la tècnica amb l'estic. O sigui, amb els nens quan comencem, perquè a part de jugador ens estic entrenant nens petits, i el primer de tot que se'ls ensenya quan comencen a patinar és que se'ls inculca que el més important és que sàpiguen patinar bé. I durant els entrenos també es patina més del que es treballa a l'estic. I a mesura que es va avançant, doncs després ja és al revés, no? Com que el patí el comencen a dominar, igual abandonem una mica el patí i després ja ens dediquem a l'estic i la pilota. Ara simplement, doncs, això, intentar moure els patins, primer un, després l'altre, a poc. No, i simplement ara és anar-te deixant anar de la valla i treballar amb els dos peus. Et dediques professionalment a l'hoquei? Vius de l'hoquei? Penses dedicar-t'hi? Dedicar-m'hi sí, però el hoquei no dona per dedicar-s'hi, no? O estàs a un dels dos equips grans, o tres, que són els que estan ben pagats, i al fi i al cap et donarà per un cert temps, no? Un cop abandonis el hoquei, amb el que hauràs guanyat difícilment viuràs tota la vida, no? Però, bueno, la veritat és que ara estic estudiant, estic acabant la carrera, i després, doncs, la veritat és que estic fent una carrera que m'agrada molt i intentarem viure de la carrera, no? I el hoquei, doncs, viure'n fins que... Fins que arribi al Barça? Bueno, difícilment arribarà al Barça, en el meu cas.
Però sí, no, intentar, doncs, de moment estic molt bé a Sant Hipòlit i que duri molt temps i poder donar alegries a la gent que ens ve a veure. El futbol, picar un penal a hoquei no sempre és resultat de gol segur, com sí que passa quasi bé sempre amb el No, el hoquei és quasi bé el contrari, no? Hi ha pocs especialistes en el món del hoquei, Sergi Panadero, Jordi Drouet, però molt pocs, no? La veritat és que la porteria, un cop et poses aquí, entre la tensió que hi ha i la porteria cada cop es fa més petita, els porters cada cop van més equipats, cada cop veus menys forat, no? És molt complicat fer un gol de penal. Bueno, Dani, ha sigut un plaer tenir-te com a mestre. S'ha de reconèixer que jo soc biguetà, però soc un gran aficionat al Sant Hipòlit i que he vingut moltes vegades a aquesta pista i que m'agrada molt. Doncs bé, vaig venir aquest dissabte a veure's, vaig veure que vas fer 2 gols a la primera part i que jo sempre he sentit, soc usonenc i sento els colors dels 2 equips igual per igual i que ha sigut un plaer, doncs bé, estar jugant a aquesta pista amb tanta història i que un professor com tu m'ha ensenyat. Bueno, s'ha fet el que hem pogut, no? Però bueno, doncs res, vaig cap al vestuari un moment. Perfecte. Vinga. Merci, Ja deia jo que de la manera que patinava no podia ser que fos simpatitzant d'aquí.